Temps pels esports. Avui ens centrem en la 53a edició de la cursa ciclista Abelard Trenzano. Hem de conèixer més detalls i, com sempre, tenim aquí els esports. Jordi, què tal? Molt bé. Com va anar? Explica'ns detalls. Va anar molt bé. Ja veus que avui no hi ha Tour de França perquè és jornada de descans, per tant, com no podem parlar de Marc Soler, que li està anant bé, doncs parlarem de ciclisme que tenim més a prop. I aquest cap de setmana, doncs el dissabte, es va celebrar aquesta Abelard Trenzano, que tornava a reactivar el campionat de grans clàssiques de nivell català i que va veure una cursa marcada per la velocitat i també per la calor. I és que aquest cap de setmana doncs això ha afectat. Això no és el campionat de la UCI, aquí no hi ha protocol de temperatura extrema, etc. Doncs van haver de córrer, feia calor, es van sobreposar tot això i aquesta 53a cursa, Abelard Trenzano, doncs va comptar amb una participació bona, però sí que és veritat doncs, que menor que en altres edicions, amb un cap de setmana on el diumenge també es va disputar el Critèrium de Ciclisme del Vallès, que se celebra cada any a Mollet. Pel que fa a la cursa, doncs, una cursa, com dèiem, molt ràpida, amb aquest circuit entre Ribes, Canyelles, Ribes-Vilanova, Canyelles i un altre cop Ribes, doncs sempre acostumen a ser circuits molt ràpids, voltes molt, molt ràpides, i al final aquesta cursa de 130 quilòmetres, 7 voltes amb aquest circuit que dèiem, se la va acabar enduent Álvaro Sagrado, del conjunt alacantí Brocar Ale. De fet, va ser a dues voltes pel final, quan ja Álvaro Sagrado, junt amb Josep Tomàs i Simone Sanó del Control Pack, doncs, lideraven la cursa, i al final doncs, aquesta superioritat tàctica, i és que el Brocar Ale comptava amb Álvaro Sagrado i amb Josep Tomàs al capdavant, doncs va fer que en un dels petits repatxons que hi havien en aquest circuit, doncs acabés atacant un dels ciclistes del Brocar, i Álvaro Sagrado doncs, s'imposés en solitari. Va arribar pràcticament en mig minut per sobre de Simone Sanó del Control Pack i de Josep Tomàs, el seu company d'equip. Una cursa doncs, que ha arribat a aquesta 53a edició amb una bona participació. No hi era el líder del campionat de grans clàssiques, Egor Igoshev, que no ha estat participant, i amb Simone Sanó, amb aquesta segona posició, doncs, a poc que es va apropant al ciclista rus per encapçalar aquesta classificació de grans clàssiques, que és la prova estrella, el circuit estrella de la Federació Catalana de Ciclisme, aquesta prova de grans clàssiques que per Elit i Sub-23, que agrupa les millors curses del calendari, i on tenim aquesta Abelard Trenzano, i on també tenim la clàssica Isaac Gálvez. Per tant, victòria de Sagrado en aquesta Abelard Trenzano.